En aquest llit hi dorm el gegant Porú. És un gegant que sempre té por de tot. Dels monstres. Dels ratolins. Els extraterrestres. I en un castell d'allà, a la vora hi viu una bruixa. El gegant li demana un consell. Però ha d'anar en compte a les 12 de la nit el brevatge per l'efecte. Una invitació al ratolí, a l'extraterrestre i al monstre. El gegant decidit convida a sopar a les seves antigues pors. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos.